Això era un home que li deien en Salom, més pobre que un ropit i més afavorit d'infants que un asa magre de mosques. Però era més viu que una centella i tallava un cabell a l'aire. Un dia que dins casa seva no hi havia cap roegó de pa ni d'on fer-ne, se'n va a cas Batlle. Senyor Batlle, qualque coseta, per amor de Déu. 3 dies fa que a casa meva tot tenim ses barres girades en el vent i no entra res. No sé, qualque mosquit descuidat. I un home com tu, amb una braça d'espatles, tindrà cara d'anar a demanar res. I doncs què he de fer? Ves a robar, que ja tens edat. Salom se per pensar una mica i diu: Ja hi aniré, doncs. El Batlle havia enviat un parell de bous a llaurar una terra seva. De vora aquella terra hi havia un pinar molt gran i molt espès. En Salom se n'hi va i s'hi amaga. Era un gran sonador de fabiol, i se posa sona qui sona, titutí, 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 i com més anava més reprenia i més vius i xalets eren els sons. Es parell, com sent aquelles sonades tan garrides, s'atura per sentir-les i ensaborir-les millor. I dimoni deu ser que fos violer. Ara hi tenc que anar a veure-ho. Deixa els bous en banda, se n'entra dins espinar. En Salom s'entem i llavors sí que ho feia de tot sona qui sona i comença a fer-se en fora, i es parella darrere ell i els revolts d'aquí i d'allà i setsu així sonava a rompre i setsu així ben petit i llavors callava i al cap d'una estona tornava a reprendre. Al punt engués parella cansat i mort i embullat per dins d'aquells pins i pinotells. Que es fas a trons, es fobiol i es qui el sona. Es parella se tirà en terra, brollant de suor, i amb un pantaix que el sentien de 300 passes lluny, flastomant-se idea que havia tinguda d'encalçar aquell desfobiol. Mentrestant, en Salom se'n va com un coet cap en el parell, el de juny, i en ses corretjades mateixes del parell, bones cimades en els bous, i cap a la vila manca gent. El parell, quan va haver dessuat un poc, diu: Cobrombos, que he deixat els bous en banda i si el Batlle vell no en troba em farà xeroi. S'aixeca, se'n torna a sa llaurada i només hi troba sarada i el jou. Aquesta sí que m'és bruta. Però i els bous? I els bous? Portes corrents a veure si els trobaria. Demanava a tothom que veia. Ningú els havia vist blancs ni negres. I a la fi troba un home vell que li diu: en Salom he vist que se'n manava dos. Se'n va a Can Salom i el troba que n'escorxava un. Ah, gran polissó! Lladre més que lladre! Així mateix, podries tenir un poc més de criança en sorrellar. Lladre més que lladre! M'has robat els bous i són del Batlle. I com no són del rei? Ja costarà d'esprova. Ja sabràs què cosa és robar el Batlle. Jo tenia ordre d'ell. De robar. De robar? Ahir som anat i li he demanat qualque coseta per amor de Déu, que feia 3 dies que no hi havia un rogó dins la casa i m'ha dit: vés a robar, que ja tens edat d'anar-hi. I ahir som anat. I l'han pegat primer, ha estat en els seus bous. Ja li diràs. El parell va quedar sense paraula. Sobretot, saps que em penseu serà de bo aquest bou. I vaja, quines popes. En tindrem per més d'una setmana. I si no frisses molt, no te'n vagis i el podràs tastar, que ja la dona i els al·lots ja em fregeixen una pallada que fa por. El parell se'n va a contar on es Batlle. Ai, quin home tan grosser! Poca vergonya! Ja sabrà ja qui som! El Batlle se'n va a Can Salom i el troba en taula que se tapia de bou en tota la seva llocada. Bon dia tenga, senyor Batlle. Vos està per aquí. Si em vol, que s'arramp. Sap que és de saborós. Però no em diries com ets tan asa. Sap que n'hi ha d'ases. I lo pitjor, que els més grossos i els que duen més jonoieres van sense loial ni cabestre. Però a on tens la vergonya? Però que ho sé, on la tenc. Altres n'hi ha que no ho saben ni demostren saber-ho. Què té que dir de mi? Home, això me demanes. I t'enflaques un bou meu. I tens un altre no sé per on. I què té que veure això? Vol dir que no té que veure haver robat 2 bous. Per un altre, sí? Per vostè, no? Que no se recorda que m'ha dit quan som anat a demanar-li llimosna. M'ha dit que anàs a robar i hi som anat.
No he fet més que el que vostre m'ha dit. Ell no pot fer una verba amb tu, segon veig. Ara és hora de verbes. Sobretot, venga l'altre bau, abans de més raons. Ara li fan el mànec. No el veurà pues no. L'he enviat a una part que jo sé i ja no tornarà a no ser escorçat i trossos fets quan Aurentes no sap bé aquest que han començat avui. No l'en facis en aquesta. Vaja, se li faré. Jo el posaré a la presó. Ell no ho provarà. En el que creu es balla, no el posen dins la presó. I vostre bé ho sap. Jo no he fet més que creure'l. Es balla a la fi diu: No res, la m'has feta. Però t'asseguro que t'has de recordar de mi. Vaja, si me'n recordaré. Saps quina lliçó tan bona que m'ha donada. Jo li he de treure tota la substància, però de damunt la seva esquena. Què diu que faràs? Que així que el dia presos els bous, li prendré les rodes d'obbers. I li dic davant. Un kern de dobles de 20 reial si el m'aprens en el serró. Fet està la barrina. I d'avui a 8 dies estigui preparat que li pegaré el salt. Es balla se'n va a casa seva i no se podia treure en salom del cap. Aquest home m'ha de dur a les ètiques. Ja serà el dimoni si el m'aprenen el serró. Compra 2 cans de bou ben grossos, esporga una partida de garrots d'uastre ben llargs i revenguts i traça el pla de batalla d'aquesta manera. Jo li asseguren en Salom que si té la mala sort de venir, no se n'ha de tornar viu. Com els cans l'hauran embotonat, li he de rompre tots aquest gerrot damunt ses costelles. N'hi donaran de fer de porcell curt i de venir-me a retreure tant si li vaig dir que anàs a robar. I per poder-me saciar d'ell, m'he de seure al mig de la casa, amb un cada bou a cada part i els serrors mig de ses cames i ses portes ben esbadallades. Podrà entrar a peu pla i la seva confiança i desenfreïment l'han de dur a perdre. Quan se creurà tenir serró dins ses mans, tindràs cans de bau abordats i tots els gelots que li plouran un ruixat de gelotades. Serà farest! Sobretot, arriba el dia que feia 8. Al vespre, es balla va dispondre la cosa així com havia dit. En Salom sofregeix ben sofregides ses banyes del bou en saïm i feien una oloreta la més bona. Les agafa i quan el rellotge de la vila donava les 12, ja es partit cap que es balla. Veu la casa esbadallada i es balla assegut enmig. Rondeja una estona, s'hi acosta de puntes. El repara que beca a la vela. Com el veu ben adormit, entra, tira ses 2 banyes en els cans, afina el serró d'enmig de ses cames d'esballa, li pega grapada i fuig com 100.000 llamps. Els cans de bau estaven ben afamagats, perquè es balla no els havia donat res de tot el dia, a fi que tot d'una que vessin en Salom s'hi abordassen. I ja ho crec, que com veren caure ses banyes i que feien tan bon olor, ja hi estan aficats i roega que roega. Un se cansa de roegar i de no trobar res de popa, i cregut de que l'altre en devia trobar més, s'hi afua per prendre l'ei, i tots dos ja estan embolicats. Es balla amb aquells llats tot d'un bussa despert. Se creu que és en Salom que és entrat, que els cans ja el tenen en terra, i se posa... Ha agafat un parell de garrots i garrotades enmig dels cans cridant. Els cans, com el senten, se creuen que es que han de pitjar darrere qualcú que fuig i ja han pegat llongo cap a de fora, corrents tant com podien, lladrant just si tinguessin un dimoni dins el cos. Es balla bé mirar, però ni va veure cap home hostès ni cap home que fugís. I el serró! I el serró! Mira qui mira i cerca qui cerca, però tot va ser debades. Com l'havia de veure si en Salom ja el tenia tancat dins la seva caixa i la clau dins el jaquet? Es balla se posa a cridar, a alçar tot el carrer, se tirar en terra i venga la bonera per la boca i bons cruixits de dents. I què has estat? Què has estat? Què has estat? Què has estat? En Salom, que ha perdut la roda balla. El dimoni és ell. L'endemà en Salom fa de trobar-lo i li diu: Què tal? Que li he pres o què? Salom, no siguem mal·lots, que això acabarà malament. Per vostre ben segur. Ara per mi seran altres 500. Sap que li costarà de molt el consell que em donà. O se figura que no hi ha més que donar consells.
Vostre s'ho ha cercat. No m'hagués dit, vés a robar. Salom, no em venges en parandanges, torna'm el xerró i el mal serà mort. Tornar-lo? Ell m'engordaré com de caure. No, i encara me falta robar-li una cosa que li sabrà més greu. Què és això? Que li robaré sa dona. La dona, que seràs el dimoni per robar. No m'hagués enviat. Fet tonto i s'enviar. Sobretot, no l'enrobaràs a sa dona. D'aquí 8 dies només. I l'he dit davant. No res hi do. A ca meva t'espero. I com som es balla, que si vens no te'n tornaràs viu. Això se veurà. Per fer-li aquest robo, basta que me deixi oberta aquella finestra que mira damunt la cisterna per on les criades treuen l'aigua. Obert estarà. I anirà bé, perquè si per allà has d'entrar, ja no entraràs. Jo mateix t'agafaré pels xescabals i en què el dimoni en pas t'he d'enviar a agrufar dins el lloc d'escul de la cisterna. No res, allà en parlarem. En Salom se'n va i omple uns calçons i una camilla de paia. Fa un home de bulto. I es vespre que feia 8, quan el rellotge de la vila donava les 12, ja has partit cap a Cas Batlle. Veu la finestra oberta. El Batlle estava de dins i tenia 2 missatges amb una destral per hom, un darrere cada rebranca de la finestra. Tot d'una que en Salom guaitaria li havíem d'entaferrar destralada. En Salom s'hi acosta de puntes. Agafa l'home de bulto per les cames i a poc li enfonya el cap dins la finestra. Val-te aquí, i els homes has una bona destralada. Només el fregaren una mica, perquè en Salom va ser ben aviat de retirar-lo. Fos que Salom, amb un poc més d'exam. No, per ventura tornarà. Al cap d'una estoneta en Salom torna a enfonyar l'home de bulto i aquell dos s'has una bona destralada. Però si promptes eren ells de pegar, més prompte eren Salom de retirar l'home de bulto. Els va fer aquest pas 6 o 7 vegades. I la darrera, tot d'una que els ho va retirat, el tira dins la cisterna i fuig a amagar-se un tros en fora. L'home de bulto, com pegat damunt l'aigua, va fer molt de renou. Tot va resplendir. Es Batlle i els missatges surten corrents cridant com a botxos. S'aboquen tots en el coll de la cisterna. Aquest pic el tenim. Sí que hi veurà fresc. És bona, Salom. Vau, home, ara aquests. T'ho vist massa bellesa? Ala, dur-la-te'n. Espadeix. No passis més pusses. El Batlle i els missatges varen prendre aquest cap de fil i em digueren de bajanades fins que se van haver desengabatxats. Llavors anaren a dur cordes i un llevets per treure el que ells se figuraven que eren Salom. I allà, pesca qui pesca, a força de malavetjar, així mateix el trobaven. Qualque pic arribaven a enganxar-lo i pegaven tirada, però en sopes de sa paia remull i sa roba que no era gens nova se feia un esqueix i patapum ja havia pegat dins l'aigua. Fos que Salom, ja t'amararàs bé aquesta vegada i t'hauràs fet ben net. Em portarà que vagis a mar en estiu qui ve. Sobretot aquells homes pesca qui pesquen Salom arribaren a no veure de cap bolla, tot trasaficats i abocats en el coll de la cisterna. Els haurien pogut prendre i dur-se'n en el coll ses cases i no se'n serien temuts. En Salom, com els va veure d'aquella manera i que tenien el portal de davant ben esbadellat, se n'hi entra, se fica dins la cambra del Batlle. La Batlle se dormia ben arreu, l'emboliquen sota pament, la se posa amb una grapada en el coll i toca soletes. I que es havien de tema de res es Batlle ni els 2 missatges. El que tenien en compte era veure si traurien en Salom. A la fi l'arriben a pescar bé, tiren, el treuen i van veure que no eren Salom, sinó un home de bulto. Tots 3 quedaren de pedra. Se miraven ells amb ells i no se sabien treure paraula de sa boca. I què serà el dimoni, aquest Salom? Com pot ser això? Que deu tenir follet. I que no ho veu que en té el dimoni. Perquè bé, no l'han sentit caure tots 3 aquí dins. No feia el bategot per dins l'aigua. I ara mos resulta que és un home de bulto. Però que no ho veu, senyor Batlle, que té follet el dimoni. Estant amb aquestes, en el Batlle li passa una idea faresta per dins el cap. Sabeu que el polissó, parat del dimoni, mentre nosaltres pescaven, m'havia d'haver pres a la dona. Se'n va corrents dins la cambra i ja ho crec que ho va ser buit el llit, i ben buit. Bé miraren el Batlle i els missatges per tot, però la Batllessa no la varen veure en verd ni en sec. En el Batlle li haurien pogut encendre un lluquet a la cara. Se'n van de 4 a Can Salom
i el troben amunt el portal, més xelest i rioler que unes castanyetes. Salom, així mateix l'has fet llarga, aquest pit. Això no es pas de fer. Manco són de dir les paraules que me digué vostè quan m'envià a robar. Fet tronto i ses paraules. Així una altra vegada s'hi mirarà més en sorrellar. Sobretot, les raons siguin acabades. Se dona avui. La dona, mal serà de fer que li torn, I per què? perquè ja no la tenc. I què l'has fet? L'he venuda. L'has venuda. I què l'havia de fer? I de qui l'has venuda? Quan la m'enduia, he trobat el dimoni i m'ha dit: i què dus? La dona d'esbaula, he dit jo. La com, ha dit ell. La banc, he dit jo. I han fet a barrina. Es val la cuidar fes tro. I com prou va haver cridat i espargiat, diu: Salom, ten compassió de mi. Feu per Déu si no ho vol fer per mi. Ves en el dimoni a veure si vol tornar a la barrina arrere. Torna rere el dimoni. Es provar no costa res. Què te n'ha donat? 300 lliures. Van aquí 600. Ves-hi l'acte i dolem. Per amor de Déu, Salomet. Perquè el vostre hi aniré. En Salom ja és partit cap a Sabenc per on solia sortir el dimoni. I arriba i se posa a cridar. Barrufat! Oh, Barrufat! Barrufat, dic! Què dimonis tens tant de cridar? Puja de pressa. Deixa'm pegar un parell de tionades abans. Vagi, do, es podeix? El punt ja guaitant per Sabenc, ses banyes, i llavors cap, i llavors totes coses d'en Barrufat, que digué: Salom, tu ets? I quin senyal? Han de tornar a la barrina arrere. De sa balesa? Si fa, li sap massa greu en esbaula. Millor si n'hi sap. Però, i per això ha vengut? Quines passes més perdudes. Jo tornava a rines darrere. que no m'has mirat bé. Jo no com per tornar a vendre, no. Qui cau dins els meus ungles ja no en surt. Te donaré el doble del preu. I el que mos doblàs et 100 vegades. A mi no em tapen la vista, no es tot ves. En Salom, veient que no hi havia res que fer, se'n va a Esballa i li conta el que passa. Esballa se pegava en so cap per les parets. A la fi diu: No res, va aquí 300 lliures més. Torna-hi, i si no et basten, promete-li tot quan tenc. Si l'endús, per tu hi haurà un bon regalet. En Salom hi pensa un poc i diu: No res, hi vaig. I si jo no la puc dur, que no n'hi vagi una altra. Agafa una aixada, un càvec i una senaia. Se'n va a Sabenc del dimoni i se posa pica qui pica de vora sa boca. I bones que a vegades hi venguen cançons i més cançons. El dimoni sent aquell estabeig de dins d'infern i surt a veure què és allò. Quan se veu en Salom davant, diu: I ara? Som anat a confessar. A tos de banc i on ets? Ja no has tingut les altres feines. Te pica. No va. I no, gratet, que bones ungles tens. Confessar-se. Ja em posaràs un tros de solla. O no em posaràs tu cap tros, serà dins d'infant, si la confessió és bona. Ja conec herbeta. Por i alta Deus. Mira, deixa't anar això. Qui ho ha començat? I sobretot, qui t'ha enviat a demanar? Que he sentit tant de picar i he dit: aviam, què és això? I doncs que m'ha donat la real gana de venir a fer aquí la penitència que es confés mai imposada. Què vol dir la penitència? Vol dir que la fas. O te penses que jo vagi de perllongues? Prou clau diu la doctrina que s'ha de fer tan prompte com se puga. I quina penitència és això? Que he de posar unes estacions per fer el passos. I aquí serà la primera estació. Què és el que dius? I aquí has de plantar la creu? Jo ho crec que sí. I ben grossa que ha de ser. L'han de veure d'una hora lluny. I ja no hi ha altre lloc per posar-la més que aquest. Aquí he començat a picar i aquí la posaré. I esperoneja tant com vulguis. No em faltaria més. Si hagués fet tot aquest clot en ball. Però, home, no veus que me talles les cames? Ja les te confegiràs. Però, com ha de poder sortir si tu em plantes aquí la creu? Bella bàstia si no surt pus.
Espera que t'enviem a demanar. El dimoni, com veu el joc tan mal parat, hi pensa una estona i acaba per dir. No res. Demanem qualsevol cosa i t'ho faré si puc. Sols que no em posis aquí cap estació. Què vull? La dona d'esballa. Això només. Espera't un poc. Pega cap ficó dins l'infern i al cap d'una estoneta torna en sa ballessa. La donen en Salom i en Salom amb ella cap a que es balla falta gent. Com es balla els va veure. Sortir corrents a donar-los una ferrada per coll per hom. I l'home no hi cabia d'alegria i satisfacció. Tirà el capell a l'aire, saltava i ballava. No sabia què es feia. I digueren en Salom. Mira, els dobbers que t'havia donats, els que m'aprengueres, el parell de baus, tot te don, tot te perdon, perquè bé t'ho has guanyat. Tu m'has fet tocant ses mans lo mal que és donar mal consells i parlar malament. Jo t'asseguro que estaré més alerta d'avui endavant. En Salom se'n tornà a casa seva, ric i ple i més content que un pasco. I en sa dona i els infants va viure amb molta pau i concòrdia una mala fi d'anys, fins que va ser mort. I al cel mos vegem tots plegats. Amén.